Bona tarda, és 25 de març i aquest any ha tocat abans de Setmana Santa i és que la família Robafaves, el Drac i el Dragalió pugen a l'Ajuntament per Sant Jordi. Endavant, Joana! Tot semblava que ens veuríem per Setmana Santa, però mira, sorpresa d'última hora. El Drac, el Dragalió, la Toneta, en Maneló, la Geganta i en Robafaves estan a punt d'arribar a l'Ajuntament. Guerrero, en la cuesta de la Haga, però què passa? Va veure el perquè ho van trobar i l'endemà Ara sí que sí, ens veiem per Setmana Santa.